l'Ajuntament de Cardedeu, fa poc, va pintar més places de pàrquing en zona vermella, al barri dels Estalvis. Però no va ser del gust de tothom. Els botiguers, en general, els agrada que hi hagi zona vermella, ja que hi ha més pàrquing i els clients poden anar a comprar amb més facilitat. Però als veïns no els agrada haver de sortir cada hora i mitja, que és el màxim permès per l'horari, a canviar el disc del cotxe. A veure, com a botiguera, sí, perquè penso que pel comerç va molt bé, que la gent quan arriba a treballar de seguida. Com a veïna, que és un altre tema, però bueno, crec que si faig dues voltes amb el cotxe tampoc em passa res, no? Però com a botiguera sí que estic d'acord que es posi la zona vermella. Bueno, la zona vermella com a botiguera sí que em sembla bé. No l'hem demanat als botiguers, ni molt menys, ens la van posar i punto. Com a veí entenc que estiguin rebotats, ho entenc, perquè doncs, hi ha gent que en aquests pisos d'aquí dalt no abans no era obligat plaça de pàrquing i clar, els cotxes els tenen al carrer. Però clar, com a zona comercial està bé que hi hagi aparcament perquè la gent pugui vindre a comprar, vingui d'on vingui, això sí. Però bueno, mai plou a gust de tothom, això està clar. Bueno, al principi no estic d'acord perquè les persones que vivim aquí en Cardedeu, si tenim cap per cas, és una tonteria posar el que fos que és el d'allò vermell. Sí, el disc vermell i, bueno, em sembla bé per les persones que venen de fora per comprar i tot això sí que ho veig. Però, bueno, les persones que viuen aquí no estic conforme. A nosotros, a los botigues, sí que nos va bien, pero nosotros en ningún momento lo hemos pedido. Claro, los vecinos protestan porque ahora llegan, no tienen dónde aparcar, y nosotros tampoco hemos pedido las macetas y las tenemos aquí todas enfrente. Nosotros ya estábamos de acuerdo con lo, al principio, que ya estaba bien la plaza. Yo ya la veía bien antes. Para mí me funcionaba estupendamente. Mejor que ahora porque tenía más acceso a venir la gente, tenía más zona de aparcar y todo que ahora. Y aunque nos pongan zona roja, nos han quitado un montón de aparcamiento.